Doncs ho he vist, no bé, rebé. Impressionada, molts d'ells els coneixia, d'altres els he descobert avui. Els que coneixia hi he vist producte nou, innovador, creatiu, tots en una línia de qualitat. Jo crec que les empreses han de tenir valors d'honestedat, d'humilitat, de recerca de l'excel·lència, de voler-ho fer bé sempre, de ser molt complidors. Suposo que tot això ha fet que ens donessin aquest reconeixement i també ha fet possible que tinguem 109 anys d'existència. Home, doncs a nosaltres el que ens dona és més forces encara per continuar la nostra estratègia, basada sobretot en l'encreixement en innovació i mantenint sempre una qualitat, el que fa el nostre producte premium, i el que es fa és això, reforçar i donar-nos més ganes per continuar endavant. Bàsicament és un clúster d'empreses d'alimentació de molt alt nivell, és a dir, que és com formar-ne part implica un reconeixement implícit a la qualitat dels nostres productes. Jo penso que som en un moment que hem tocat fons de tot val per menjar, el client és exigent, vol qualitat, les indústries ho saben, per això aquest pas cap endavant, cap a la qualitat, la creativitat i el producte d'entorn i, evidentment, biològic. L'objectiu és compartir experiències, intentar buscar sinergies entre els socis del clúster de com poder fer que puguem vendre més productes arreu del món, ajudant-nos entre les empreses. Promoció directa al públic de Catalunya, ajuts a l'exportació, acompanyament de missions comercials, crear una infraestructura política a l'administració catalana per posar el món de l'alimentació en valor, des dels seus productors, com he dit, els seus elaboradors, fins als consumidors. Calen fires com aquesta, que són d'un sector intern, però estan projectades cap a fora, sens dubte.